Ara passaríem la paraula a la Paula Ortí. Endavant, Paula. Hola, bon dia. Perdona, no l'he presentat. Paula Ortí, cap de l'àrea de la millora de la regulació. Perdona, Paula. Gràcies. Tens la paraula, Paula. Bé, em correspon a mi posar en evidència les connexions entre la consulta i l'avaluació, tot i que l'Arantxa ja ens ha fet una macro posada en comú de millora regulatòria, per tant, doncs, ja segurament està tot molt més contextualitzat. Jo vull posar sobretot en relleu la rellevància de les consultes per millorar la qualitat de les normes i és per això sobretot la raó per la qual cal consultar. La consulta, l'Arantxa ja ens ha fet aquesta contextualització de les diferents eines de millora de la regulació. La consulta és realment un instrument capdalt d'aquesta política de millora de la regulació. Pensem que si l'objectiu principal de la política és assegurar que la normativa persegueixi l'interès públic, aquesta definició de l'interès públic, aquesta garantia de l'interès públic, només la podem assolir amb l'ajuda de tots els destinataris i afectats per la regulació, pels ciutadans, per les empreses, pels consumidors. Això té a veure amb el meu... no? Doncs bé, la consulta és una part essencial de l'avaluació d'impacte normatiu. Com sabeu, l'avaluació d'impacte normatiu és un procés d'anàlisi i comparació de les alternatives possibles per resoldre problemes. I, per tant, és una tècnica que ens ajuda a prendre decisions a partir de l'evidència. El que ha passat és que la institucionalització d'aquesta eina, doncs, com a mètode de suport d'aquesta presa de decisió, requereix de l'obtenció sistemàtica d'informació per part dels destinataris al llarg de totes les fases procedimentals, precisament per poder facilitar l'elecció de les diferents opcions. I això fa que les consultes públiques siguin, doncs, una part fonamental d'aquestes avaluacions d'impacte normatiu, perquè gràcies a l'avaluació d'impacte normatiu podem aconseguir la informació que necessitem, els governs, les administracions poden aconseguir la informació i les dades i, per tant, millorar la evidència d'aquestes avaluacions. Els beneficis de la consulta, doncs, són evidents, ja s'han dit abans, la transparència en tot el procés de decisions, l'accés a la informació que necessitem per avaluar millor, per decidir quina és l'opció que millor pot resoldre un problema. Aquesta consulta ens ajuda també a facilitar el diàleg, a crear ponts de diàleg amb els nostres interlocutors i, per tant, a millorar la confiança en aquest procés de presa de decisions. I sobretot, i molt important, ens anticipa alguns dels problemes que no haguéssim pogut preveure o ens ajuda a evitar-los definitivament i facilita l'acceptació d'aquesta regulació i alhora, doncs, molt important, també ens acaba reduint els costos finals de supervisió o fins i tot els costos de la possible litigiositat. Una altra dada que ja ha sortit quan s'han de fer aquestes consultes i quan s'ha d'avaluar, doncs, bueno, gràcies a aquest esforç que ha fet la política de millora de regulació per racionalitzar aquest procés de presa de decisions, juntament també amb l'impuls de la democràcia participativa, de la governança, dels principis del govern obert, tot això ha fet que anem cap a una concepció molt més àmplia i inclusiva que promou la participació en totes les fases del cicle de la regulació. Per tant, ja no és que haguem de preveure, doncs, determinades eines d'anàlisi al principi, en la fase d'iniciativa, en la fase de preparació, no? I per tant, doncs, hem de consultar al llarg de tots els processos d'avaluació d'impacte normatiu en la fase més inicial, però també el que ens diu la OCDE i la Comissió Europea, que ha treballat molt en aquesta direcció en els últims temps, és que també hem d'avaluar quan estem fent el seguiment, no? I per revisar l'aplicació de la norma i per tant, doncs, hem de també consultar en aquests processos d'implementació, seguiment i avaluació. La OCDE i la Comissió, doncs, estan treballant intensament perquè s'avanci en aquesta direcció, tot i que també ens diuen al final, malgrat totes aquestes dades que l'Arantxa ens ha donat de la Comissió Europea, que en realitat avui en dia tampoc es consulta tant en la fase més inicial,
però bueno, vull dir, això és el que intenta d'alguna manera el 133 introduir, no? El 133 de la llei 39, malgrat tots els problemes competencials que s'han esmentat, doncs, la virtut, per treure'n alguna, que també s'ha de dir, doncs és que sí, que ens introdueix a aquesta idea de consultar en una fase més inicial. L'altra idea que també s'apunta aquí en la diapositiva és que cal consultar en totes aquestes fases procedimentals, però s'ha de consultar el més aviat possible, en el sentit de que s'ha de consultar en un moment en el que encara es pot incidir, en el que encara tenim opcions i que, per tant, la participació té un sentit. No anem a consultar en un moment en què ja ho tenim tot tancat i barrat, no? I un altre element important és que també s'ha de consultar quan l'administració ja disposa de suficient informació perquè, per tant, hi hagi un diàleg que sigui efectiu i informat. I això crec que és molt important també que ho tinguem tots present. Aquí he posat aquesta diapositiva molt general de principis i estàndards mínims que són els que la Comissió Europea ve aplicant des de 2002, quan comença amb el sistema més primitiu d'avaluació d'impacte normatiu i que després ha anat renovant al llarg dels anys. I són uns principis bueno, que esmentem doncs, precisament perquè l'article 133 de la llei 39 s'inspira, no?, en tot aquest moviment de millora regulatòria europeu i internacional. N'hi ha molts estats que tenen principis molt semblants i que aquí segurament la doctrina de la Comissió Jurídica Assessora reiterada en relació amb els tràmits participatius doncs, ja té moltes d'aquests elements ja surten. No? La idea de que la consulta doncs, ha de garantir la participació, de tenir un enfocament molt inclusiu i el més ampli possible, que l'apertura, la transparència, el rendiment de comptes doncs, ha de predominar, la idea d'eficàcia perquè, doncs, com deia abans, s'ha de poder incidir en la presa de decisions i això també vol dir que hem de poder utilitzar unes eines, uns mètodes de consulta i que l'abast de la consulta doncs, sigui proporcional al tipus d'iniciativa o a la rellevància dels impactes que s'esperen. La necessitat de que hi hagi una uniformitat i consistència dels processos de consulta doncs, també és un element important. I uns estàndards mínims que tenen a veure tant amb l'avaluació i amb la documentació que s'admet a consulta com amb la pròpia consulta. No? La idea de que el contingut ha de ser clar dels documents, que han de ser concisos i han de tenir tota la informació necessària. El 133 ens parla d'això, vull dir, ens ho parla també la Comissió Europea. La idea de que la consulta ha d'estar molt ben focalitzada, que s'ha d'assegurar que totes les parts interessades doncs, tenen l'oportunitat d'expressar les opinions. La publicitat és molt important en el procés de consulta que s'ha de donar a conèixer. Moltes vegades doncs, les consultes no? Poden quedar, malgrat que estiguin en un portal, no? Bueno, doncs, segons quins sectors, i això ja sortirà i la Laura també ens en parlarà, segurament doncs, poden no assabentar-se de la consulta segons el tipus d'àmbit material en el que estem incidint. El termini ha de ser suficient per poder planificar la participació i per poder participar i la retroalimentació doncs, també és decisiva perquè s'ha de donar una resposta adequada als interessats, als resultats de les consultes, doncs, com sabeu, s'han de publicar i ha de haver una manera de retroalimentar el posicionament de les diverses parts implicades. Doncs bé, com s'articulen les consultes? L'Arantxa ja ens ho ha apuntat. A banda de tot aquest context general tenim dos eines, que són aquest acord de govern relatiu a l'oportunitat de les iniciatives legislatives i a la seva consulta pública de 25 d'abril 2017 i la instrucció que es va adoptar doncs, de manera conjunta entre presidència i exteriors, bueno, de la Direcció General de Coordinació Interdepartamental en concret i la Direcció General de Transparència, Govern Obert i Dades, o Dades Obertes. Bueno, així. Sí, ja hem tornat a canviar de nom i, per tant, doncs, m'he deixat alguna cosa. Però bueno, no ho aconseguirem. Doncs la idea de l'acord, ja s'ha dit també, és que es va donar un nou contingut a la memòria preliminar per tal de poder-la utilitzar com a document de consulta pública. Com sabeu, aquesta memòria preliminar que és la proposta del departament, no? perquè el govern doncs, pugui valorar aquesta oportunitat de la iniciativa, doncs, aquesta memòria preliminar doncs, el que fa és una avaluació inicial molt simplificada sobre la necessitat de la iniciativa, de les diferents alternatives i les repercussions de la disposició i doncs, el que es va fer, bueno, com que es va plantejar també el dubte sobre el moment en què s'havia d'efectuar la consulta i com s'havia d'articular amb la memòria preliminar,
La idea és que els dos tràmits succeeixen en una fase inicial d'avaluació i es va intentar adaptar la terminologia d'aquesta memòria per poder fer la consulta a partir d'aquesta avaluació i així també simplificar. En paral·lel es van adoptar unes pautes per facilitar també la tramitació de la consulta pública que inclou la part tant dels avantprojectes de llei com de les disposicions reglamentàries. La instrucció aquesta, que és la que hem aplicat en tot aquest temps, a grans trets el que fa és que preveu que es posin en coneixement del govern totes les consultes. En el cas de les memòries preliminars ja es posen en coneixement, evidentment, a través de la tramitació d'aquest acord de govern pel qual s'aprova la memòria preliminar. També es determina el contingut de la consulta prèvia, es fixen els elements del disseny de la consulta i es centralitza la publicitat en el portal Participa. Com ja s'ha dit, la sentència del Tribunal Constitucional 55/2018 ens obliga a adaptar els mecanismes actuals, però també s'obren noves possibilitats d'actuació en el cas tant dels avantprojectes de llei, evidentment, perquè ara són voluntàries, i en el cas dels reglaments també ara tindrem noves possibilitats de triar l'eina de consulta o el contingut. Clar, ara per ara tenim el tema de les excepcions, que en tenim menys i per tant d'alguna manera és més restrictiu, però fins que no disposem d'una llei on es regulin tots aquests elements essencials del procediment que permetin modular també la consulta en funció del que es cregui oportú, la voluntat és aplicar aquests instruments que tenim aquí i per tant continuarem aplicant-los a grans trets de la mateixa manera. 5 cèntims sobre com està funcionant aquest circuit de tramitació, que es va establir bàsicament per garantir la seva qualitat i la seva eficàcia, perquè hi ha un element que està planejant tota l'estona, és que les consultes s'han de fer, però les consultes han de ser de qualitat. I també tots hem d'aprendre, estem en un procés d'aprenentatge institucional, la millora de la regulació és un canvi cultural, i la Comissió Europea o altres estats porten, altres estats com Regne Unit o Estats Units, vull dir, porten anys, porten 20, 25, 30 anys, vull dir, aquí hem d'aprendre i per tant cal també una ajuda. D'aquí que en aquest circuit es preveia una assistència i un suport tècnic als departaments, per una banda l'àrea de millora de regulació, que dona suport en relació amb l'avaluació preliminar i els aspectes objecte de consulta. Nosaltres sabem que el tràmit a través de SIGOP és molt ràpid i nosaltres intentem vetllar per la qualitat d'aquell document d'avaluació preliminar que s'ha de sotmetre a consulta i fem observacions a través d'aquella fase. Segurament no és l'ideal, però nosaltres estem a disposició de les unitats perquè ens puguin enviar abans aquesta avaluació preliminar que s'ha de sotmetre a consulta, tant en el cas dels avantprojectes de llei com en el cas dels reglaments. I després els nostres companys de la Subdirecció General de Qualitat Democràtica presten assistència en la realització de la consulta i en tot el que és la publicitat al portal i fan formació específica. Per tant, aquí també el treball conjunt és una valoració que està molt positiu i que penso que les unitats també perceben aquesta idea. Una altra qüestió que preveu és, a banda d'aquesta comunicació a través de SIGOP, es preveu que s'han de publicar les contribucions i el retorn. Això és molt important perquè la llei 39 no deia res sobre aquest aspecte, però des d'aquí, evidentment, per aquesta idea de retroalimentació s'ha previst, igual que es fa en el cas de les memòries d'observacions, no? en el procediment d'elaboració de normes. Aquí també. I també s'han previst aquestes plantilles, tant sobre els documents de consulta, sobre l'avaluació preliminar, com una petita fitxa resum que conté els elements bàsics del disseny de la consulta, que és la que d'alguna manera es posa en coneixement del govern també, la tramitació SIGOP, i que alhora es publica al portal Participa. El contingut de la consulta, que no és altra que l'avaluació preliminar, és el que es delimita tant en l'acord de govern que hem dit pel que fa als avantprojectes de llei com en la instrucció que es va adoptar en la mateixa data. I aquí, això també, i ja s'ha dit, clar,
el contingut de la consulta està clarament enfocat al que ha previst l'article 133.1. I l'article 133.1, no? És a dir, els problemes que es pretenen solucionar amb la iniciativa, els objectius de la iniciativa, les possibles solucions alternatives, regulatòries i no regulatòries, i la necessitat i oportunitat de l'aprovació de la norma, doncs aquesta previsió no és d'aplicació. Però, vaja, vull dir, això no és en absolut cap obstacle, perquè aquest contingut és precisament el contingut que en l'àmbit europeu i internacional es preveu de forma generalitzada en relació amb els processos de consulta relatius a una avaluació d'impacte normatiu. De fet, això és el contingut també de les memòries d'avaluació, tant de les que fem aquí a Catalunya, ho sabeu, no? Tenim la llei 26 i la llei 13 de 2008, perquè, només per recordar-ho, les nostres recomanacions de l'àrea de millor regulació, és a dir, aquests són els continguts de les avaluacions en l'àmbit internacional i així serà com ho continuarem fent. De fet, bueno, l'Aranxa ens ha esmentat aquestes avaluacions preliminars que fa la Comissió Europea, que són, bueno, certament tenen els mateixos elements de l'anàlisi, són aquests, però amb una menor profunditat, precisament per el moment en el que es desenvolupa i perquè és el primer tret de sortida. Sobre aquestes avaluacions preliminars, que nosaltres hem seguit una mica, doncs, aquest esquema, de fet, hem adaptat, segurament si llegiu l'article 133, nosaltres hem adaptat i la necessitat i oportunitat de l'aprovació de la norma l'hem posat al final precisament per tenir en compte el procés seqüencial, la lògica de l'avaluació, que fa que primer haguem de definir, no?, el problema, els objectius i les opcions, i una vegada valorem aquestes opcions puguem fer una mínima justificació d'aquella proposta. Per tant, per això està al final, no? Doncs aquestes avaluacions inicials que fa la Comissió Europea i que deia es sotmeten al que ells en diuen feedback durant 4 setmanes tenen aquest contingut exactament. Després hi ha l'altre període formal de consulta, que és el que l'Aranxa també ha parlat, que s'articula a base de qüestionaris, però són dues fases on permanentment, doncs, bueno, es pot, evidentment els interlocutors ja estan preparats, poden planificar, tenen moltes més garanties respecte o més temps també respecte al que seria l'ocasió de participar, però bueno, això tampoc, aquest sistema tan articulat i sofisticat tampoc s'ha construït en 2 dies ni en 2 anys, porta molt de temps. Per tant, vull dir, nosaltres el que tenim ara és una avaluació preliminar que el que ha de fer és posar el focus sobretot en aquesta primera part dels problemes, els objectius i les opcions, perquè després el que fem amb les avaluacions d'impacte normatiu, quan ja avancem més, doncs és treballar molt més a fons, quan les opcions ja estan més definides, treballar més a fons en els impactes sobretot d'aquella opció que estàs proposant. Doncs el que s'ha de fer amb aquesta consulta, quan es sotmet a l'avaluació preliminar com a document de base, és precisament, doncs, poder participar en aquesta avaluació, és a dir, els ciutadans, els sectors, els empresaris han de poder qüestionar aquesta anàlisi que fa l'administració, han de poder-la qüestionar i han de poder aportar valor, han de poder criticar constructivament, aportant noves idees sobre aquesta visió de l'administració, de manera que es pugui incidir en aquesta participació quan encara no hi ha un text articulat, i aquesta és la veritable originalitat d'aquesta consulta. Vull dir, llavors, dos flaixos perquè tampoc tenim massa temps, però vull dir, la part essencial per nosaltres i que també, vull dir, anem molt alineats i seguim de molt a prop el que fa la Comissió Europea, en aquest moment l'element essencial a definir és el problema. Vull dir, és una importància cabdal aquest pas de treballar bé el que és el problema, diagnosticar bé quina és la problemàtica que fa que vulguem intervenir, perquè sense un bon diagnòstic del problema i de les seves causes, si no l'identifiquem bé, vull dir, llavors és igual, és a dir, podem proposar solucions diverses i sofisticades, però no l'encertarem i no tindrem mai una solució ni una política efectiva. Per tant, doncs, clarament prestem atenció sobretot a aquest problema, que s'ha de descriure, doncs, en termes de totes les conseqüències negatives que ens genera aquest problema. No podem dir que volem intervenir amb diferents possibilitats, volem fer una norma simplement perquè no tenim una norma i llavors volem fer-ne una. No? És a dir, vull dir, hem de poder traslladar clarament una visió
de quins són les problemàtiques que fan que ens plantegem intervenir amb diferents solucions, sigui perquè hi ha un problema de contaminació i danys en la salut, al medi ambient, sigui perquè tenim costos innecessaris i barreres en les empreses, sigui perquè hi ha una infracció de drets fonamentals, és a dir, hem de poder entendre què és el que, no? Què és el que fa que l'administració es plantegi treballar en una direcció d'intervenir o de fer una regulació. I per tant, doncs, en aquest moment, en aquesta fase, s'ha de poder qüestionar doncs, aquesta anàlisi que es fa sobre el problema. Per exemple, doncs, si s'està valorant modificar la normativa de serveis funeraris i l'administració parteix de la base que els preus que hi ha són els més cars de tot l'Estat i això succeeix perquè hi ha una manca de competència entre les empreses, és a dir, les empreses del sector, quan intervenen en aquesta consulta, han de poder qüestionar aquesta anàlisi, tal com de fet ha passat, perquè hi ha hagut doncs, alguns dels que han presentat al·legacions, empreses del sector que han dit que no és cert, que ells poden aportar dades que neguen que sigui més car. És a dir, si canvies el diagnòstic, doncs probablement et canviaran els objectius i et canviaran les opcions, però vull dir, d'això es tracta, de que es pugui intervenir a partir d'una documentació que nosaltres sotmetem a consideració i que està ben feta i que per tant doncs, podem tenir feedback. Sobre les opcions, també molt ràpidament, perquè si no m'allargaré massa, només una dada que el més típic d'aquestes consultes, i ho podem veure en les consultes que sobretot es fan a la majoria de comunitats autònomes, aquí estem avançant i ho estem fent millor, però la majoria de vegades diem que l'única opció és fer la norma, perquè no tenim altra opció, l'opció és fer el decret, i llavors doncs, i això és el que sí que ha qüestionat la Comissió Jurídica Assessora, no? Vull dir, perquè clar, vull dir, com a mínim has de poder defensar que tens una opció de no fer res, mantenir-te com estàs i quines són les conseqüències. Però aquí el que hem de fer és fer un esforç per identificar les diferents opcions possibles. I si en tenim una de preferida, que és el que acostuma a passar, que ja tenim molt clar que volem fer una norma, hem de poder explicar en què consisteix aquesta opció, que no és fer un decret, és apuntar les diferents solucions, els diferents enfocaments, els diferents plantejaments. Si volem preveure doncs, un règim d'intervenció més intens, si volem crear un impost, si volem no, reforçar el règim sancionador, solucions, no instruments. Els instruments també, però el que té interès per un ciutadà o per un empresari no és dir-li si faràs un decret o una llei, que també, perquè evidentment tenim un context jurídic, però el que li has de parlar són dels diferents enfocaments. Sobre la informació que també es demana, que acompanya, és una fitxa resum, els elements essencials de la consulta. Bueno, doncs, aquesta informació és interessant perquè d'alguna manera sintetitza, com deia, els elements més importants i alhora doncs, són els mateixos que després es publicaran en el portal Participa. La claredat, el que estigui fet d'una manera molt accessible, doncs, també ajudarà a que després un interlocutor se pugui sentir interpel·lat, no? Perquè estan clarament dient que els objectius de la consulta doncs, són obtenir unes aportacions sobre una sèrie d'aspectes que a tu t'interessen. No? Per tant, doncs, el que demanem és que hi hagi doncs, això, l'essència en cadascuna d'aquests elements i que ajudi, doncs, en el cas, per exemple, de la població afectada, doncs, també, més enllà de que sigui una consulta oberta, doncs, que si tu identifiques el teu sector, no? El teu target, que en diuen, de població, i tu valores doncs, aquells ciutadans o aquelles entitats, col·lectius, sectors potencialment afectats i els convides a participar, no? Propicies la participació, doncs això és el que es tracta. Del període de consulta, tot molt ràpid, però dic que les consultes que es fan s'acostumen a fer en períodes doncs, assimilant al mínim termini d'audiència i informació pública, 15 dies, i és clarament insuficient. Com a mínim haurien de ser 4 setmanes, que és el que fa la Comissió Europea amb aquest període de feedback inicial, per no parlar ja de les 12 setmanes que fan de les consultes formals. Però bueno, vull dir, nosaltres si féssim 4 setmanes un mes ens conformaríem. La fitxa també demana informació també sobre altres mecanismes de participació, que serien les preguntes per centrar millor la consulta. Nosaltres facilitem unes preguntes per defecte que ajuden doncs, precisament a orientar el debat i també es poden facilitar qüestionaris en el cas que es cregui oportú, que és molt més sofisticat. El que sí que demanem és que la documentació sigui senzilla i que si hi ha documentació més tècnica que es pengi de manera addicional.
de forma que la consulta, la part important estigui ben accessible i comprensible per tots. Pinzellada sobre els objectius de la consulta, perquè és molt important. La finalitat no es complia amb un tràmit. Ens hem de plantejar, més enllà de que fins ara és cert que teníem una consulta obligatòria i que amb, amb aquesta cotilla que a vegades doncs, ens encaixava en supòsits que no ens acabava de funcionar massa bé, la finalitat és obtenir informació i, per tant, cada unitat promotora en la fase més inicial doncs, s'ha de plantejar què li interessa saber i, per tant, aquí on s'ha de posar el focus, perquè això t'ajudarà a fer la teva documentació i a orientar l'avaluació, és a dir, si tu el que vols és obtenir informació sobre el problema i calibrar bé si has donat el diagnòstic adequat, si vols obtenir noves idees sobre aquestes possibles solucions o si vols obtenir bàsicament una valoració de les alternatives que tu planteges, de les teves solucions, o vols sobretot obtenir informació i dades, que necessitem dades de qualitat per poder quantificar costos i beneficis. Aquesta és una... És una qüestió que sembla banal, però que és molt important i és una reflexió que s'ha de fer a l'hora de plantejar la consulta. La idea de que és un procés continu l'avaluació, aquí hem volgut encaixar avaluació preliminar i avaluació d'impacte normatiu, la consulta ens ha de servir doncs, per alimentar l'avaluació, per tenir més informació i més dades, i per tant, que d'alguna manera això es reflecteixi. No? La Comissió Europea, quan fa les avaluacions, pot estar més d'un any fent una avaluació. Si nosaltres pensem que fem una consulta i que el que acostuma a passar és que ho tenim ja tot lligat i ben lligat i el text fet i que publiquem la consulta i en el cap de 15 dies ja publiquem o quan ens dona el, no? Quan el termini doncs ja de tramitació, doncs en tornem a SIGOP i ja publiquem la memòria d'avaluació, home, doncs realment avaluar, és a dir, un retorn no haurem tingut, però bueno, el que sí que volem dir és aquesta idea de que hem de consultar per avaluar millor i per poder prendre millors decisions. I la memòria d'avaluació haurà de reflectir, doncs, al final com ha incidit, no? Si aquests diferents les solucions doncs, han tingut origen en la participació, això hauria també de tenir una plasmació. Flaixo sobre la bona avaluació, com hauria de ser. Hauria de ser clara, concisa i amb tota la informació. Hauria de partir del problema i cap a les solucions i no a l'inrevés. Normalment diem ja en la primera fase que el que he de fer és fer aquest decret o aquesta norma i després doncs, ja t'explico la resta. No ha de haver aquesta connexió entre problema, objectius i opcions i sobretot una memòria de ser analítica. No hem de justificar de manera formal, no? Ens hem de centrar en aquells aspectes respecte als quals pensem que es pot incidir. No? Si el que hem de fer és un reglament de desplegament d'una llei, probablement en aquell document no tindrà molt de sentit qüestionar aspectes de la llei, vull dir, perquè això ja tens un context que està delimitat i ben delimitat. I ha de ser accessible i comprensible per als no especialistes. I aquí moltes vegades els juristes que dominen a l'administració doncs acostumem a posar molta argumentació jurídica, molta, no? S'ha de fer un esforç en totes les matèries, inclús en les més tècniques també, no? En intentar traslladar una idea com un relat, no? Clar i senzill, que puguem entendre què és el que volem fer al final. Aquí us he posat algun exemple, però ja... Estan al portal de transparència, el portal participa. Nosaltres tenim un espai de bones pràctiques on intentem doncs d'alguna manera ajudar a les unitats també. Són bones pràctiques amb el benentès, que estem en una fase molt inicial i com deia tots estem aprenent. Aquí tenim unes memòries preliminars, la d'avantprojecte de llei de caça, serveis funeraris i vitivinícola, doncs que realment penso que tenen un bon equilibri entre problema, objectius i opcions. Per acabar ja, quines són les dificultats principals? Nosaltres doncs, fem una valoració molt positiva de com ha anat aquesta col·laboració també conjunta entre unitats que treballen en millora de la qualitat de la regulació i millora de la participació ciutadana. Penso que ha estat molt fructífera. Però el que sí que és cert és que hi ha hagut una baixa participació i això ara ens ho explicarà millor la Laura. Nosaltres pensem que hi ha alguns problemes que expliquen també això, no? I aquí els hem apuntat. No hi ha una planificació de la consulta, també ho deia l'Aranxa. No hi ha una planificació, vull dir, les eines noves que hem incorporat no les acabem d'encaixar bé.
i bueno, no planifiquem la consulta, però tampoc encaixa amb la planificació normativa. Hem de tenir uns criteris millors per definir el pla normatiu i aquí segurament tenim molt a fer i molt a millorar. I llavors, quan tinguem això ben articulat, jo crec que també ho notarem i les unitats doncs, també treballaran millor. Les avaluacions preliminars que hem fet fins ara doncs, són clarament millorables i bueno, doncs aquí doncs, és un procés d'anar aprenent i d'anar millorant. No es tracta de fer documents justificatius d'una decisió que ja hem pres. Això no és clarament una avaluació que deixi veure diferents opcions. L'altre element és que les consultes no es fan en el moment inicial de la presa de decisió, es fan quan bàsicament al final i no quan volem iniciar la tramitació, sinó quan ja ho tenim tot fet i llavors doncs, això fa que es vegi també en els documents no es desprèn una voluntat clarament d'escoltar, no es desprèn això de no? Busco el ciutadà perquè em pot ajudar a articular diferents solucions, no, vull dir, ho busco, ho faig perquè és un tràmit que m'obliguen a fer. I es veuen els períodes de consulta, que són massa breus, es veu que ho estem fent com un mer tràmit i que per tant no és útil a les unitats i les unitats ho viuen malament, perquè clar, si no és un element que t'ajudi, doncs és una càrrega més i t'allarga el procediment i per tant doncs, el que vols és acabar-ho quan abans millor. Això forma part també doncs, de tota aquesta manca de sensibilització sobre la importància de la qualitat normativa, de pensar en una norma com veritable solució de problemes, de pensar en una norma que ha de ser eficaç, no? I eficient, i llavors busquem les eines que ens ajudin a fer-ho. Ens manca la cultura de participació en l'administració, també en els agents que han de participar, que a vegades doncs, no tenen prou recursos per destinar, per mirar-se bé aquestes avaluacions. Bueno, és tot un procés d'aprenentatge i, per tant, doncs, per acabar com a repte, el gran repte és això, és que la consulta pugui ser una eina que permeti millorar la presa de decisions i nosaltres sí que intentarem, doncs, per part nostra i en la nostra disposició està, que aquesta nova regulació que puguem fer sigui alhora garantista de la participació i prou flexible perquè sigui útil i perquè realment ajudi. Però el repte en majúscules és canviar la cultura d'elaborar les normes. Sempre acabem les presentacions en temes de millorar la regulació, així, amb el canvi cultural, i per fer aquest canvi cultural necessitem molta ajuda, necessitem ajuda al nivell polític, dels alts quadres de l'administració, que són els que d'alguna manera doncs, han d'ajudar que tota aquesta filosofia i aquesta manera de fer vagi calant i ho impregni tot. Gràcies.